esos 700 dits. Estan en los dits per gentilesa, per ajudar al moviment. Dependre què es diu. Aprehensió, comprensió. Aprehensió, comprensió. Aprehensió, comprensió. Aprehensió, comprensió. Aprehensió, comprensió. Lola lola, lola loleiro. Lola lola, lola loleiro. Lola lola lola, lola loleiro. Lola lola, lola loleiro. Estan apegades a la carn perquè no pengen ni estorbassen. Ans que ajudassen, ans que ajudassen. Són més molles que los ossos i més dures que los mirvis. Més molles que los ossos i més dures que los mirvis. Arriben a elles alguns caps de mirvis qui les donen algun sentiment. I també de venes que les fan créixer, qui les fan créixer. Arriben a elles alguns caps de mirvis qui les donen algun sentiment. I també de venes que les fan créixer, qui les fan créixer. Lola lola, lola loleiro. Lola lola lola, la loleiro. Lola lola lola, lola loleiro. Lola lola lola, lola loleiro. Les ungles són extremitat de les lligadures dels dits. Això és, des de res, són 700 dits. Estan apegades a la carn perquè no pengen i estorbassen. Ans que ajudassen, ans que ajudassen. És suja cosa deixar-les créixer i brotar més que la carn. És suja cosa deixar-les créixer i brotar més que la carn. És suja cosa deixar-les créixer i brotar més que la carn. Torna a dir, és suja cosa deixar-les créixer i brotar més que la carn. Lola lola, lola loleiro. Lola lola, lola loleiro. Lola lola lola, lola loleiro. Lola lola, lola loleiro. Vinga esas palmes. Lola lola, lola loleiro. Lola lola.